una sensació d'amplitud, no? Abans quan passaven els cotxes això era horrorós. Bueno, i a part el que dèiem, no ve tampoc molta gent. És xula. Aquí no sé si et deixen filmar, a vegades renya. Petiteta. Bueno, però és... Sí. Ara té encant comparat amb l'estació de Sants. Però el cop que he vist més trens, mentre jo vaig treballar, com a molt n'hi havia 2 o 3. Sí? Sí, acabaríem agafant el tren. Sí, però és que saps que deuen els punts, no? El tren, sembla que facis alguna cosa diferent. Total anem a l'estació de Sants. A veure com sempre anéssim de viatge a Sants. És el màxim viatge que podem fer. Ja. L'estació de França a Sants.